ser contada, no ser borrada, no és transitòria. Els actors canvien, les armes guanyen, perden les guerres, desplaçats ja no tenen terres. Qui són les feres? Els adinerats, així paga el poc ropa, els diners estan comptats. Fora de casa, tots els refugiats, així l'humanitat i la mentida que heu creat. Comença la missa de la història d'un xiquet per anar a veure els seus per sorrir un dia més. Jo jugant-se la vida per creuar el seu carrer envoltat de bombarders, fumaguera de la verd, la sombra que xila però l'atenció present esperant darrere seu con la part que és el moment i tremola mentre les parets d'aquest carrer entre notes de fusells i les altres llàgrimes. Les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen, que caiguen. Fronteres, la vostra era seu amagat darrere d'una trist bandera. A l'altra banda, les ombres i la pena volem acollir i qui és la nodrissa cadena. Ets més de Siri que de Síria, no comparteixes, no eres un pària. On la religió és murs del primer món, recorda el passat 1939. Comença la missa de l'estadi d'un xiquet per anar a veure els seus per sorrir un dia més. Jo jugant-se la vida per creuar el seu carrer envoltat de bombarders, fumaguera de la verd, la sombra que xila però l'atenció present esperant darrere seu con la part que és el moment i tremola mentre les parets d'aquest carrer entre notes de fusells i les altres llàgrimes. Les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen, que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes que caiguen a casa les que manen, les bombes